En plena temporada natural de tomàquets, l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida Lieva ha celebrat a l'Estació Experimental Agrària de Llutxent una jornada sobre el fruit de la tomaquera i un assaig que desenvolupa la Universitat Politècnica de València sobre les varietats comarcals. A més, s'ha presentat el llibre Catàleg de tomàquets de la Vall d'Albaida, amb el que la institució comarcal inicia una nova col·lecció en les seues publicacions de textos de ciència, terra i natura. Molt agraït d'estar així en Llutxent presentant el catàleg estrella, perquè és l'última publicació que l'IEVA ha dut a terme i considerem que està tenint bona recepció i èxit, podríem considerar. Ja és la segona presentació i crec que és interessant, sobretot pel sector que està cridant l'atenció. Com bé ha dit l'autor, ha costat 3 anys de fer-lo? Sí, ha costat, sobretot per qüestió de finançament, per buscar, que ja saps que l'IEVA som una entitat molt humil, amb pocs recursos econòmics i s'han de buscar la vida com siga per a poder publicar i fer llibres com aquest. Però sí, al final la feina ben feta té els seus resultats. Podem trobar, hem encetat una línia de col·laboració en diferents llibreries de la comarca, a Bocairent, a Ontinyent, a Albaida, i es pot aconseguir també adreçant-se a l'IEVA. Sí que es pot, per un preu de 20 euros es pot comprar. Aquesta obra d'investigació pretén aplicar la millora genètica vegetal en un conjunt de varietats tradicionals de tomaca per possibilitar-ne el cultiu per part dels llauradors de la Vall d'Albaida de forma rendible. En aquest sentit, vol contribuir a la millora econòmica dels ciutadans d'aquesta comarca, tant dels llauradors com dels consumidors. Han sigut unes jornades combinades divulgatives de presentar el catàleg de tomates, de varietats tradicionals de tomata de la Vall d'Albaida i cada volta els llauradors i la gent que ha vingut que poguera veure-les en el camp com són i explicar aquesta diversitat que tenim, com es pot utilitzar, quines estratègies n'hi ha per utilitzar-les per a recuperar-les com a oportunitat rentable per als llauradors i quines vies n'hi ha per fer-les rentables des del punt de vista d'una millora genètica, sobretot fent-les resistents a malalties víriques i fúngiques. Sobretot, no és que siguin més conegudes o es porten més temps, el que han fet ha sigut en base a les seves característiques agronòmiques i de qualitat, seleccionar aquelles que creguem que el llaurador pot treure-los més rentabilitat. Entonces hem seleccionat una valenciana rosada d'Ontinyent, una valenciana rosada de Bocairent, una rosada que diem freseta d'Agullent, que és ha sigut jo és que soc d'Agullent, entonces pues sí, li tinc carinyo, però és que a banda és la que més qualitat té i en una cata que farem l'any passat la que seleccionaren els cataors. I una de Fontanals dels Alforins, que és una de forma pimentó, que té molta qualitat i també està prou apreciada per als consumidors i de fet ja hi ha llauradors que estan cultivant-les. Entonces, aquestes 4 són les que estem sobretot promocionant perquè s'ha vist que alguns agricultors ja estan cultivant-les i recuperant-les. És un llibre per a consultar i per a treure informació d'aquestes varietats que puga guiar els llauradors sobre quina pot interessar-li més i quines tenen més potencial des del punt de vista que puga utilitzar-les de forma rentable en el seu negoci agrícola. I per què aquest llibre s'ha publicat en l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida? Jo la raó que donaria és que és l'única institució que veritablement està apoyant la comarca i crec que actualment és l'única que pot recolzar iniciatives com esta, de treballar per l'agricultura, de divulgar un patrimoni perquè sobretot les organitzacions, l'administració pública està en un punt que només mira en ella i que de fet només busca els científics per fer-se la foto, però que realment si els importàrem posarien recursos. El treball analitza 15 varietats des de tots els punts de vista i característiques morfològiques i agronòmiques i ha servit per iniciar una tasca de recerca agrària a la Vall d'Albaida, efectuada per professionals de la comarca i en estreta col·laboració amb l'Estació Experimental Agrària de Llutxent, on es treballa també amb varietats de tomaca incloses en aquest catàleg. Nuestra función
funciones son básicamente el asesoramiento, la formación y la experimentación, o sea, todo el servicio que podemos prestar a los agricultores, al sector, en cuanto al apoyo que necesiten de cualquier tipo. En principio, pues apoyo en técnicas de cultivo, en mejorar su situación o darles apoyo o innovaciones que puedan implementar ellos y que les sirvan pues para mejorar su situación, su rentabilidad o mantenerse sencillamente en la profesión. ¿Qué le ha sembrado la jornada de hoy? Pues ha sido fenomenal porque, entre otras cosas, la colaboración que tiene la Estación Experimental de Llutxent ahora mismo con el COMAF es muy productiva, o sea, se realizan unas actividades que favorecen mucho el conocimiento, sobre todo de la diversidad agraria cultivada, que son estas variedades que hoy hemos conocido de tomate de la Vall d'Albaida, y son variedades antiguas locales que son conocidas quizás solamente en su ámbito, pero que es muy bueno que se valoren, que se vuelvan a poner en cultivo y que se conozcan, sobre todo pues los agricultores principalmente, pero luego también los consumidores, para que se puedan mantener y consumir y que estén vivas. El nou volum que publica Lieva és resultat del treball del propi Salvador Soler i també de Maria Rosario Figàs, Cristina Casanova, Elena Soler, Miquel Martínez i Jaume Proens. I ha sigut editat amb el suport de l'Institut Ramon Muntaner i la Generalitat Valenciana i amb la col·laboració de la Federació d'Instituts d'Estudis del País Valencià. Molt il·lusionar perquè és el treball que estem fent ja des de fa any i mig. Entonces ha vingut prou agricultor, que és per ells que estem treballant, també per als consumidors, perquè puguen tindre un producte de més qualitat, i molt contenta de poder veure que la gent respon i estem fent un treball que té uns resultats que es veuen immediatament. Nosaltres, dins de la Conselleria d'Agricultura, estem en el Servici de Transferència de Tecnologia. Entonces, una de les nostres funcions, a part de fer experimentació, és transferir totes les noves varietats o varietats tradicionals, com és el cas, que és el que estem molt volcats últimament, perquè veiem que pot ser un potencial per a l'agricultor, pot ser avui en dia on pot treure més rentabilitat econòmica. Entonces sí que veiem que la difusió és el més important que n'hi ha i entonces és una de les tasques més importants que tenim. Amb la lectura de Catàleg de tomàquets de la Vall d'Albaida, expliquen els responsables de l'edició, els llauradors podran millorar els seus productes i posar-los al mercat a més bon preu per la qualitat aconseguida. També és un llibre per als amants de la tomaca, que veuran millorar la qualitat, gust i sabor d'un aliment que tant agrada arribat l'estiu.